preguntas, entonces una réplica. Des de la Venus de Willendorf, una Isis, ara ja entra, no? La Mare de Déu, que aquesta és una placat per lo cristià, té cultura africana, fins arriba hem publicat de nou la Mare de Déu de Vallbossera. Del 17, que és una activitat molt bonica. Aquesta també està sobre tot. Aquesta actualment es tenia una reserva interessant.
i aleshores l'arxiu de la biblioteca i després aquí tenim posem duer, vendre, fer una miqueta. Com si fos d'enfermeria, però bueno, amb aquesta concepció de mans en fi, que ja no hi ha i realment són figures pressionals. I això és que hi ha com un altre que ha de construir les figures de casa de canals. Això havia acabat la última vegada, com si s'ha de fer la manera. Gracias.
l'alegria i la generositat. Els àngels de Nadal ets tu, quan canques amb un missatge de pau, de justícia.